Vinga, doncs som-hi. Bé, bon vespre, benvinguts. Moltes gràcies per ser aquí. És un autèntic plaer tant per Tàrrega per la Independència, Assemblea Nacional Catalana, com per mi mateixa tenim nosaltres el Vicent Pardal aquest vespre. En aquests casos sempre es diu que el nostre convidat gairebé no fa falta presentar-lo, perquè més o menys tothom el coneix, i evidentment també és aquest cas, però això no ens farem res, una breu pinzellada. En Vicent Pardal és el director de VilaWeb, el primer i principal diari electrònic en català. Fa just ara 20 anys que es va fundar i res, només un apunt. Per exemple, ara imagineu-vos un segon quan va ser la primera vegada que vau entrar a internet. Doncs VilaWeb ja hi érem, segur que ja hi érem. Un dels dons que molts periodistes, jo diria que la majoria de periodistes envegem en Vicent, és la seva capacitat d'analitzar situacions tan complexes com les actuals i a més saber-ho explicar de manera fàcil i de manera molt pedagògica. Segurament una de les claus és que en Vicent és professor, va estudiar magisteri. I l'altra clau és la seva experiència com a corresponsals en esdeveniments arreu del món, com la caiguda del mur de Berlín, el cop d'estat a l'URSS i les independències dels països bàltics, la guerra als Balcans, la fi de l'apartheid a Sud-àfrica, l'inici de l'autonomia a Palestina, el conflicte al Kurdistan o diverses eleccions als Estats Units. Bé, d'aquí doncs no és d'estranyar que alguns dels seus editorials al VilaWeb hagin tingut tant èxit. Un exemple és el que va escriure l'endemà del 27S. Es deia: enhorabona, no deixeu que ningú us robe ni l'alegria ni el triomf. Com a dada així curiosa, al Facebook, només al Facebook, no sé el Twitter, però al Facebook ja ha estat compartit gairebé 1.500 vegades. Una altra de les coses que la majoria de periodistes envegem amb Vicent és la seva capacitat de multiplicar les hores que trauria. Deu ser això, perquè abans de dirigir el VilaWeb, el Vicent col·labora amb altres mitjans de comunicació, ha escrit una dotzena de llibres, l'últim, que el tenim aquí, Desclassificat 9N, que l'ha publicat aquest any. A més, ha rebut, evidentment, diversos premis i reconeixements, i a més, encara té temps de fer conferències com la que l'ha portat avui fins aquí. La independència a la nostra mà. Vicent, com vulguis. Gràcies. La trampa és molt fàcil, no dorms i ja està. No dorms 6 hores més que guanyes. No hi ha més remei perquè si no s'entén. No, i xerrar amb vosaltres per mi és fantàstic i jo soc també de l'ANC, per tant no ho prenc com militància. Si això ha funcionat és perquè tot el món ha fet la seva feina. A uns se'ls toca enganxar cartells o replegar signatures i a uns altres ens toca predicar. A mi em toca predicar, ja està, predica. I cada nit procura anar a predicar un lloc. A mi m'agrada convertir això en una tertúlia. Jo no faré una conferència, jo faré 10 minuts, si vos sembla bé, situar el debat i després podem estar xerrant fins a l'hora d'obligar. Jo no tinc pressa, si es fa molt tard que l'hora de pizzas i cervesa i seguim. Per mi m'interessa més el debat i el diàleg que no l'explicació. Però si me deixeu fer una xicoteta explicació, jo crec que vivim unes setmanes un poc rares. Bé, això ho sabeu tots, que estem així, vivim unes setmanes un poc rares, en les quals s'han mesclat dos moments contradictoris i que quan passa el temps segurament els entendrem millor. Per una banda estem millor que mai, és a dir, ja hem traspassat la línia i això és el gran tema. Per una altra, com que no aconseguim formar govern, la majoria parlamentària no s'acaba d'entendre quina és, etc., ens posem d'aquí tots. Bé, anem pel primer lloc, que és l'important. Jo crec que nosaltres no acabem de ser conscients del que hem fet. Perquè, com que som un país acostumat a perdre, quan guanyem no sabem què fer. És una sensació estranya, no sabem què fer. El resultat del 27 de setembre és extraordinari. Haver aconseguit una majoria per l'independentisme al Parlament enmig de la campanya en contra més bèstia que es pugueu imaginar, que, escolta, des de la Merkel a l'Obama, és que ens van posar tota la tropa en contra, no? I malgrat tot, malgrat totes les manipulacions, malgrat els vots robats a l'estranger, que és un escàndol espectacular, la quantitat de vots que ens van robar a l'estranger, malgrat tot això, aconseguir la majoria de diputats del Parlament i quedar-nos a 80.000 vots, d'aconseguir fins i tot la majoria en vots, quan això no és un referèndum i per tant ningú podia esperar en principi que arribàvem al 50%,
és brutal, és que és una cosa d'una dimensió colossal, que està bé que ens posem neguitosos, que està bé que ens creiem les teles quan diuen que hem perdut i totes aquestes tonteries. Això s'arregla molt fàcil, quan diu hem perdut, només heu de preguntar, escolta, i si hem perdut com és que la Carme Forcadell és la presidenta? Perquè si haguera guanyat un altre, seria un altre president, no? Resulta que la presidenta és la nostra, doncs no devem haver perdut, no? I que s'inventen el que vulguin, però la realitat és la que és. I no només hem guanyat, sinó que ho hem fet amb un programa molt consolidat, amb molta feina feta al darrere i arribant al punt de trencament, que és un som. En tots els processos d'independència, jo com que n'he viscut uns quants, n'hi ha coses que les he vist passar, i en tot cas, si voleu, després podem contar anècdotes divertides sobre això, però en tots els processos d'independència n'hi ha un punt que és el que ja no n'hi ha retorn. I és el punt en què s'enfronten les dues legalitats. L'Estat, això, la llei internacional ho defineix clarament, hi ha el principi de legalitat i el principi d'efectivitat. I són dos principis que s'oposen, perquè evidentment una independència no es pot fer a partir de les lleis del país del qual estàs independent, és un contrasentit. En què consisteix això? En què l'Estat t'aplica, te tira al damunt la legalitat. Hi ha una Constitució, hi ha unes lleis, tu no pots fer això, està prohibit, no toca, no sé què, tal i qual, molt bé. I tu a això li apliques l'efectivitat, que dius, sí, tu tindràs unes lleis, tot el que tu veus, però si jo no fas cas, no valen de res. I si jo genero una altra legalitat amb els meus actes jurídics, el que tu fas no s'aplicaràs. Això és així a tots els països del món. Nosaltres estem molt emocionats amb la independència perquè és la primera vegada que la tenim a tocar, però tot el planeta s'ha fet independent. Quan jo vaig néixer n'hi ha 120 estats i ara només n'hi ha 193. Tots els que n'hi ha pel mig s'han fet independent mentre jo vivia, per tant no té res d'estar en això. La declaració que va aprovar el Parlament és l'inici d'aquesta separació de les dues legalitats i és on comença realment el gran canvi. Per què? Perquè l'Estat imposa una legalitat, però tu imposes una efectivitat. L'Estat ara ha enviat una requisitòria a 21 polítics, 20 parlamentaris, bàsicament, diguem-los si feu alguna de les coses que diu aquesta declaració, vos inhabilitarem i si fa falta vos portarem a presó. Centrem-ho només en la presidenta del Parlament, que s'entén perfectament. A on està el punt de no retorn? N'hi haurà un dia que en la declaració diu es presentarà la llei d'Hisenda, tres lleis, no recordo quines, però tres lleis, Hisenda, Seguretat Social i Seguretat Jurídica. En el moment en què el Parlament presenta la primera d'aquestes tres lleis, el Tribunal Constitucional espanyol dirà escolten vostès, això és il·legal, per tant vostè ja no és presidenta del Parlament. En el moment en què Carme Forcadell rebut el paper, se'n vaig al Parlament, s'assenta i diga comença la sessió, s'ha acabat. S'ha acabat. La legalitat espanyola ha deixat d'existir. De fet, hi ha un precedent, que és molt important, i que el llibre anava d'això perquè crec que és molt important que no el perdem de vista, que és el 9N. El 9N el recordem tots perfectament. El 9N estava prohibit per dues sentències, no per una, per dues. I el van fer o no el van fer? I per tant, què va passar? Que es va demostrar una cosa que és la base del que està passant ara, que és que Espanya ja no pot governar Catalunya. N'hi ha una definició legal en política internacional, la llei internacional, quan preguntes què és un estat, es tira mà d'una definició d'un filòsof francès, Jean Bodin, que va definir l'estat dient un estat es reconeix perquè és una entitat jurídica capaç d'imposar les seves lleis en tot moment, en tot el seu territori, i afegia si cal per la força, que és una cua tenebrosa que sabem perfectament el que vol dir. És a dir, un estat és una entitat jurídica que imposa les seves lleis en tot moment, en tot el seu territori. Què va passar el 9N? Perquè Catalunya no era l'estat. Perdó, que Espanya no era l'estat. Perquè no va poder imposar les seves lleis en el nostre territori ni per la força. Vam fer el que vam creure convenient. I recordeu, a més, perquè les coses s'esborren, a 3:15,
que molts de vosaltres estàveu a la porta del col·legi, no sabíem el que anava a passar, De prest tot va anar rodat i tot va ser magnífic, però recordeu per què ho vau fer. I recordeu l'emoció d'aquell dia i com tota la gent votava. Ara, per exemple, el 27S no hem votat amb la mateixa emoció que vam votar el 9N. El 9N ens quedarà tots en la memòria perquè va haver una abraçada, una mirada, una foto que duíem en la cartera, un paperet enganxat, un comentari d'algú que ens va emocionar a tots, no? Per què? Perquè era la demostració que premien el poder. El 9N nosaltres vam prendre el poder i vam dir, s'ha acabat, Espanya ja no és l'estat. Si no va passar res del 10N, va ser perquè no vam voler nosaltres, simplement. Perquè nosaltres vam considerar que no era prou mandat democràtic perquè els partidaris del no havien volgut anar a votar. Però només perquè nosaltres vam voler. Espanya no va poder fer res per l'interior. I per això hem fet el 27S. I per això el 27S entrem en aquesta dinàmica en què oposarem, hem oposat ja de fet el principi d'efectivitat al principi de legalitat i per tant la república comença a prendre forma a partir d'això. N'hi ha gent que diu, sí, però anem molt lents, ens posem en uns líos de vora. És veritat, ens posem en uns embolics tremendos, ens encanta, embolics tremendos. Però no perdem de vista tampoc les coses. A mi m'agrada recordar, perquè ho situem en la memòria. Fa 3 anys i 2 mesos, molts vam anar a Barcelona a la primera manifestació de l'ANC, del 2012, l'11 de setembre del 2012, aquella primera manifestació que vam entendre que en les manis ja no es caminava. Quan érem joves en les manis caminaven. Ara hem descobert que no, en les manis t'estàs quiet perquè no cap ningú més. Va, doncs aquella era la primera que vam anar pensant que caminarem i ja no vam quedar parats perquè no avançàvem. Com que no avançàvem, aquell dia tocava estar a la capçalera, va haver un moment, la Mani, si recordeu, baixava el dia a la Lletana i anava a parar al Parlament i era previst que el Parlament rebia els organitzadors. Allò no es movia, va haver un moment que va vindre van dir la Carme i el Fan i no sé qui més cap al Parlament perquè si no, no arribarem. Aleshores, us recordo l'escena perquè quan entres al Parlament, a l'esquerra n'hi ha el que era el pati abans, que l'han tapat i és una sala molt espectacular i es van posar en una fila polítics, estaven de desit polítics, estaven de desit tota gent en samarretes que era evident que no eren polítics i hi ha una tribuna allà davant xicoteta, una senyera, la presidenta del Parlament i van convidar a pujar a la Carme Forcadell. I la Carme Forcadell va dir: vinc en nom del poble de Catalunya a demanar-los que inicien la secessió d'Espanya. Allò va sonar com 40 trabucs simultanis. O sigui, la gent va quedar... L'expressió secessió encara sona fort avui, aquell dia sonava tremenda, tremenda. Jo recordo l'impacte, no? Diu, el que dic. Doncs 3 anys després, aquesta dona elegida pel poble és la presidenta del Parlament de Catalunya que ha de fer la secessió, que no es volem. 3 anys. En 3 anys hem convertit una manifestació i una gent que dia unes coses que els mateixos polítics dels partits nacionalistes que estaven allà van quedar a les pantalles a sentir-les en la dona encarregada de fer això. Mirem-ho des d'aquesta perspectiva. Que pel mig ens hem embolicat, sí. Que ens agrada barallar-nos, sí. Que podríem no armar tant d'embolic i fer anar més a barraca, d'acord. Però en 3 anys el canvi que li hem pegat a aquest país és brutal. Tan brutal que ara acaba de passar, i amb això acaba aquesta introducció primera a la part d'on som, ha passat la setmana passada una cosa importantíssima, que és la que explicava l'editorial d'avui, que és que la pròpia Espanya ha hagut de prendre mesures que ens han convertit en excepció. Quantes vegades hem sentit dir cafè per a tots som iguals, no, mateixos drets de Catalunya és La Rioja, Extremadura, o no sé qui, etc. Què va passar la setmana passada? Que arran de lo del Fla, Espanya va dir, no, n'hi ha els de règim foral, que es mengen a banda, sempre han menjat a banda el País Basc i Navarra, els de règim general i Catalunya, que té un model completament diferent. O sigui, la mateixa gent que s'ha passat dècades donant-nos la llauna
de que no podia ser que ens singularitzaren, que no, que eren igual que els altres, que cafè fa tots, que res de demanar tal, s'han vist obligats a apartar-nos, que és al final reconèixer que no poden governar-nos. Evidentment ho fan per fer-nos mal, perquè el tema del FLA és per fer-nos mal, però ni que sigui així. El que demostra és la impotència d'Espanya. No poden en nosaltres de cap manera i per tant es veuen obligats a trencar allò que era sagrat per ells, que és que no eren diferents, que eren igual. Ah, no, doncs ara mig del mapa i nosaltres som diferents. Tenim un règim completament diferent. Per castigar-nos per el que nosaltres volem, però completament diferent. Jo crec que quan abordem el que està passant ara amb la formació de governs, etc., no ens hem de quedar en el micro, mirem el macro. Si mirem el macro, això que us he explicat i moltes més coses que eixiran en el debat, és que estem ja en el procés d'independència. És que no necessitem res, ja hem guanyat les eleccions, ja està tot fet. L'únic que cal és aplicar el que ja és evident. Estem en un punt de no retorn. Ara estem patint, perquè van faltar 5.000 vots a Girona, que haguem donat un diputat més a Junts pel Sí, ja no estem discutint-nos, i en canvi va eixir un resultat enverinat que ens ha portat a una situació complicada per formar un govern. Jo sobre això, com que suposo que tots voldreu parlar d'això, per tant tindrem molt de discutir, només he de dir una cosa. Jo crec que ara hem passat un mes i mig en el qual el debat real estava amagat. La CUP ha sigut hàbil amb tot això del pressing CUP i tal, en tirar el baló fora i semblant que no, que el problema tal, quan el problema és evident, el problema és que la CUP està partida i la CUP prenga la decisió que prenga es trencarà pel mig i hi ha una situació d'una tensió molt gran a dins i intenten evitar-la a base de tirar balons fora a veure si algú ha replegat la jugada. Jo crec que ara, diumenge, que n'hi ha no li diuen assemblea, li diuen diàleg, no? El diàleg, etcètera, i fins al dia 4-5, veurem què passa dins de la CUP, segons com la situació pot complicar-se més encara, perquè al final ja no seria un debat sobre el país, sinó un debat sobre el partit, i això és més complicat encara. Però jo seguís confiant en que al final s'imposarà un poc la lògica, no? És a dir, si ja tenim els diputats, si podem formar el govern, si tenim 18 mesos per rematar la feina, perquè ens hem de complicar més la vida, no? Ara, dit això, si no passa això, tampoc passa res. És a dir, si no hi ha manera de formar el govern, el 9 de gener es dissoldran les cambres i anirem a votar el 6 de març. I, sincerament, tornarem a guanyar, no passa res. És a dir, amb totes les dades a la mà, no podem creure tan poc en el nostre país com per dubtar de que tenim la majoria. És que la tenim de fa 2 dies. O sigui, una cosa és que me digueres és que vam votar fa 3 anys i en 3 anys pot haver canviat moltes coses, però vam votar fa 2 dies. Fa 2 dies. La majoria està, el que passaria és que es refaria. Segurament o la CUP o Junts pel Sí prendrien diputats i els guanyaria l'altre i per tant s'hauria de muntar d'una altra manera. Per tant, a mi no em preocupa massa això. Entenc el nerviosisme, entenc els nervis, l'editorial de demà ha fet això, diguem per 2 mesos i per tant, quan vos ho trobeu demà no digueu ara que diu estem. Jo també em poso nerviós, crec que hem perdut 2 mesos que no calia perdre'ls, però la solució és molt senzilla, perquè l'important no és això, l'important és l'altre. L'important és el que us he explicat abans, que hem sigut capaços de fer la independència i que això mirat amb els ulls de fa 3 anys, de fa 5 anys, si no te diria de fa 20 anys, és increïble el que hem arribat a fer. Que tenim un problema que no acabem de trobar la clau que cal posar al pany, ja la trobarem. Si no la trobem ara, la trobarem al març. Però no tingueu cap dubte que el que ha fet este país és una cosa absolutament única, extraordinària, i que per tant la rematarem bé. Ja veurem com, però la rematarem bé. I a partir d'ahir, si voleu, obrim el debat fins que sigui l'hora de la pizza i la cervesa. No sé, qui vulgui comentar, parlar... Algú vol obrir foc amb una pregunta? Primer, doncs, com veus
aquest cap de setmana, la situació, que estàs més a prop dels polítics de Barcelona que no pas nosaltres, com olores? Jo crec, estava buscant paper, jo crec que no n'hi haurà cap, no passarà res especial el cap de setmana. Jo no espero que el cap de setmana isca allò una resolució que diguen farem això, farem allò. Més aviat, el cap de setmana el que m'imagine és que podrem olorar com està la cosa. O sigui, una cosa és que la CUP es trenqui 50-50. Si es trenca 50-50, meitat de nos, meitat de sis, té un problema, perquè això com ho manegem al Parlament, no? Si la CUP es trenca 60-40 o 70-30, ja està. Perquè 70 o 60, diguem, a favor d'investir un govern, que no posen tantes pegues amb el tema de Mas, que accepten les ofertes que ha fet Junts pel Sí d'una presidència amb 3 vicepresidents, etc. Si la CUP diu sí el 60% o sí el 70%, ja està. Ja trobaran la fórmula de que 4 diputats voten això i 6 voten l'altre i no hi haurà problema. Tot i això, jo crec que l'únic que tindrem el diumenge és la flaire, perquè no votaran, ja ho han dit que no votaran, però sí que tindrem la flaire, no? És a dir, bueno, la cosa ha anat d'aquesta manera. Jo crec que ells fins ara, estos mesos primers, jo crec que han pecat una miqueta de novatos, si es pot dir així. Ells realment estaven convençuts de que podien obligar a Junts pel Sí a fer un cop d'estat intern i tirar a Mas. I això, els que coneixíem una miqueta com s'havia fet Junts pel Sí, sabien que era impossible, que no podia passar. Però no perquè Mas sigui un manipulador, no, perquè és que això estava format per fer-ho així i ningú ho ha acceptat. Ells han burxat a veure si Esquerra acceptava, a veure si Romeva, a veure si no sé què. I ha arribat un moment que han vist que tot el món deia no, ara som gent sèria, vam fer una candidatura, que és esta, vam dir que faríem això, tenim més vots i o fem això o fora, no anem a fer ara numerets. Clar, quan ells s'han donat compte de que no tenien manera de fer forat, aleshores és quan els ha vingut el tema gros, que han dit, bueno, ara podem fer dues coses. Enviar a passeig el procés i convocar noves eleccions o acceptar que qui ha guanyat és Junts pel Sí, que té dret a nomenar el president és Junts pel Sí, no? Perquè arguments en tenen de sobre per això. És a dir, ells diuen, nosaltres en campanya vam dir no investirem a Mas. Sí. També van dir no farem descarregar el procés. Per tant, heu de triar. Vau dir dues coses que ara mateix no són compatibles. Per tant, n'heu de triar una i explicar la tria el millor. Podeu, a banda de que hi ha moltes coses que van dir que resulta que no les han oblidat molt ràpid. Per tant, també dius per què aquesta obsessió quan és un tema com aquest. Punt 2. És evident que Junts pel Sí s'ha mogut. Junts pel Sí ha ofert diguem, Junts pel Sí ha entès que això és un procés en el qual no decideixen ells sols, sinó que tenen que comptar amb la CUP i han plantejat una sèrie de reformes, un model de govern, el tema de les 3 vicepresidències, no per contentar a la CUP, sinó perquè són conscients que han de fer una cosa que siga que tots la contenten. Ara s'han plantat en el lloc on és normal que es planten. És que n'hi ha 1.600.000 persones que han votat per tornar a ser presidents. I com ho dic allò? El que no pot fer la CUP és als despatxos canviar el resultat de les urnes. Jo no conec cap país del món. O sigui, en tots els països del món, quan una minoria és necessària per governar, influix. I influix molt. Però no canvia el president, per la mort de Déu. Això no s'ha vist mai. Jo crec que quan ells han assumit això, s'han trobat en que, primer, dins tenen una discussió molt gran. Hi ha dos sectors, bàsicament, els endavant i els pobles lliures. Els endavant són més anticapitalistes, no sé què, els pobles lliures més independentistes, i per tant, aquesta setmana ja hem vist com els pobles lliures aquests han començat a eixir veus i més veus i més veus i més veus, quan diuen això no té cap sentit. Molt assenyales, a més, en molts casos. Per exemple, avui mateix el Benet Salellas, que no és poble lliure, però en aquest cas
ha dit una cosa que a mi em sembla molt assenyada. Escolta, nosaltres tenim una posició claríssima, rotunda i molt ben estudiada, però si no ens entén ningú, i ha dit, i no ens entén ningú, doncs pot ser que la canviem, no? Perquè què estem fent? És que clar, no té molt de sentit, no? Jo crec que tot això és el que es veurem diumenge. Com respiren, de moment s'han apuntat ja 1.600 persones, que és una barbaritat, ni ells mateixos contaven que s'apuntaria tanta gent, i veurem com es respira l'ambient, no? I jo crec que si l'ambient respira mínimament bé, podem esperar que a principi, que a la setmana següent, n'hi hagi un acord. Si l'ambient no respira bé, bueno, n'hi ha gent que diu, no, quan passen les eleccions serà un moment de fer un acord. A mi em sembla que quan passen les eleccions ja es fer tard. Les eleccions són el 20 de desembre, el Parlament es dissol el 9 de gener, queda molt poc marge, i especialment la gent de la CUP que defensa això diu la tesis, que jo la trobo molt recargolada, és dir, com que n'hi haurà gent que trobarà molt mal resultat, Catalunya sí que es pot, o millor PSC, la cosa serà tal que preferiran abstenir-se i que Mas sigui president per no convocar noves eleccions per no perdre vots, no? A mi em sembla molt recargolat. Per tant, jo aposte perquè si diumenge se sap, si diumenge pinta bé, jo crec que en una setmana n'hi hauria un acord de govern. Fa unes setmanes el senyor Martí Anglada va fer una conferència i va dir que això acabaria amb un referèndum vinculant auspiciat per la Unió Europea, que ell era l'única via que veia que això s'acabaria així. Ho veu igual? Perquè a mi m'agrada sentir això, que ja estem, però quan comences a veure tot això, que et retenen els diners, et fa pensar, home, no sé si tenim les eines en aquest moment per lluitar amb l'estat espanyol. Les eines les tenim totes, l'únic que necessitem és aplicar-les. Tancament de caixes, per exemple. És que no cal tampoc, no calen heroïcitats. O sigui, la gent a vegades pensa que necessitem fer coses molt espectaculars i no cal. Nosaltres, en el moment en què es produeixi aquesta separació, que deia abans, entre legalitat i efectivitat, nosaltres comencem a aplicar l'efectivitat com a govern, tenim un govern, el govern comença a aplicar l'efectivitat i ja està, és que no cal fer grans escàndols. Per exemple, un exemple, m'apunta el referèndum que jo no m'oblidaré. L'exemple típic de pagar, de la hisenda, no? En el moment que el govern de Catalunya diga a partir de demà pagueu a tal compte corrent, la decisió és nostra. Espanya no pot fer res per impedir-ho, perquè Espanya diu no, el que farem serà agafar i dir-li al banc on es paga que aquests diners els paguen nosaltres, com si Espanya vivia en la lluna. Perdona, hi ha una reglamentació europea que impedeix això. On jo poso els diners no pot vindre ningú a emportar-se'ls. No pot, n'hi ha això, a part que hi ha una legislació espanyola, però que no te'n pots fiar, n'hi ha una legislació europea, tu no pots tocar-li, tu no pots treure-li els diners del banc, senyor, això no funciona així. Però al final què passarà? Que nosaltres, vostè rebrà a casa dues cartes. Una carta que Govern de Catalunya, vostè ha de pagar a partir d'ara, sobretot ho rebran les empreses, perquè la major part dels impostos es paguen les empreses. Vostès han de pagar a partir d'ara tal número. I Espanya enviarà una altra carta i dirà no, vostès han de seguir pagant a tal número. Què passarà? Què va passar a Eslovènia, per exemple? El 40% de la població no pagarà. Això. Ni un ni l'altre. No, però no perquè estigui d'acord, no, per veure si cola. És que és així. El 40% de la població dirà uns me diuen blanc, els altres me diuen negre i són els meus diners, però veure si no s'entenen. No pagarà ningú. I això ha passat a Eslovènia, ha passat a Eslovàquia, ha passat... El primer any tu has de comptar que si tens sort cobraràs el 60% de les impostos, si tens sort. Quin avantatge tenim? El dia a dia de la Generalitat, si descomptes el pagament de deutes, etc.,
El dia a dia, el motor de la Generalitat, de pagar hospitals, pagar escoles, pagar els Mossos, pagar tal, és el 23% dels impostos que recapten a Catalunya. Només que la Generalitat recapte el 23% dels impostos, ja funciona. Val? Home, el 23% dels impostos a mi em sembla que sí que recaptaria. Val? El segon any, aquells que a veure psicòleg ja hauran vist que qui mana és la Generalitat. I per tant, diguem que el segon psicòleg serà un 10%, no un 20%. I el tercer any, la Generalitat ja tindrà inspectors d'Hisenda propis que els enviarà allà i s'acaba la broma. El món funciona així i no cal fer velocitats, no cal fer un gran... Escolta, si el primer any el 40% no paga, doncs és el que ha passat a tot el món. No passa res, no ens alarmem. No ve d'aquí, no cal que muntem un gran número amb això. No? Per tant, això no és el problema. Respecte a la Unió Europea, a veure, jo estic d'acord en el sentit que en un moment o un altre, si la tensió es fa forta, la Unió Europea el que vol és resoldre el problema. Si la tensió es fa forta i la Unió Europea considera que ha d'intervindre, que ja veurem, si això és així, la solució lògica al problema és el referèndum, naturalment. És a dir, així n'hi ha un conflicte polític i per tant si s'ha de resoldre és amb el vot de la gent. I per tant seria normalíssim que la Unió Europea vinguera i diguera solució, referèndum vinculant. És a dir, si Catalunya vota que sigui independència, Espanya ho accepta i negocia les condicions de la independència i no se pot oposar. Que la Unió Europea farà això? Evident. Ara Espanya no ho acceptarà. Per què ho ha d'acceptar? Si sabe que va a perdre. És a dir, si posamos en contra Obames i Merkel, diguem que tindrem corralitos, que estem a punt de volar en l'espai sideral, que no sé què i que no sé quantos, ens quedem a 80.000 vots del 50% en unes eleccions que no són un referèndum, venim la Unió Europea i diu, voteu el que vulgueu, perquè jo garantís que no passarà res l'endemà, 70% a favor de la independència. Qui té dubtes d'això? Per tant, Espanya no ho pot acceptar. Per tant, la Unió Europea farà això i Espanya dirà que no. I per tant, la Unió Europea dirà, xico, ja demanaràs. A partir d'ahir, jo crec que en tot el tema aquest hem d'entendre dues coses. Primer, nosaltres no tenim ningú a favor, però no tenim ningú en contra. No tenim ningú que es matarà perquè nosaltres siguem independents, però no tenim ningú que es matarà perquè no ho siguem. Simplement veurà la situació i diran què me convé a mi. I ahí és on és molt interessant que molt sovint els interessos d'Europa coincideixen amb els interessos de Catalunya i no coincideixen amb els d'Espanya. Un exemple claríssim. Tots vostès recordaran el president del Banc d'Espanya, el senyor Linde, fent unes declaracions en plena campanya electoral dient que a Catalunya n'hi haurà un corralito. I totes les teles, a Catalunya n'hi haurà un corralito, a Catalunya n'hi haurà un corralito. L'endemà va tindre que desmentir-ho, però fa 2 setmanes a Madrid, el vicepresident del Banc Central Europeu, el senyor Víctor Consensao, va anar, va seure el senyor Linde aquí, li va dir, tu calles, i va dir, com a vicepresident del Banc Central Europeu, els assegura que el procés d'independència de Catalunya no provoca cap inestabilitat a la Unió Europea. I el senyor Linde va callar. Per què? Perquè el patrón no manda marinero. I serà tot el governador del Banc d'Espanya que tu vulguis, però és un precau al costat del Banc Central Europeu. Per què fa això el Banc Central Europeu? Perquè ens estima? No. No, perquè coincidim. El Banc Central Europeu què fa? Quina és l'obligació del Banc Central Europeu? Que no n'hi hagi inestabilitat. Si n'hi ha un soquete que agafa i diu un corralito, això genera inestabilitat, evident, i per tant venen i apaguen el foc. Foc apagat. Ja està. Però en aquest cas, fantàstic. La mateixa setmana, el Banc Central Europeu avisa per primera vegada que farà compra de deute de regions i ciutats. Ho fa per Catalunya? Seria discutible. També ho fa perquè Alemanya
la compra de deute estatal té un tope del 30% i Alemanya està a punt de superar-la. I per tant no li podria comprar més deute a Alemanya i per tant comprant deute a l'Islanda o a les ciutats, al final comprem deute a Alemanya però ho dissimulem. Què passa que ens convé a nosaltres també? Perquè clar, què passa amb el FLA? En el moment que nosaltres puguem emetre deute i que el compra el Banc Central Europeu, el FLA el poden guardar en buida. Literal. I el Banc Central Europeu diu que això és qüestió de setmanes, no està parlant d'anys, setmanes. Què vull dir amb això? Que nosaltres no esperem que ningú s'entusiasmi a favor nostre. Déu-n'hi-do els entusiasmats que n'hi ha, incomprensible. La declaració, per exemple, del Parlament de Dinamarca és una cosa mai vista. Però no esperem que ningú estigui a favor nostre, però sí que esperem que la gent no es torni... El problema que té Espanya és que el que ella està dient no ho entén ningú. No es pot votar, no ho entén ningú. Com que no es pot votar? Tu agafes i dius és que la Constitució impedeix que es voti a Catalunya. I la resposta és molt senzilla. Perdona, la Constitució del Canadà impedia que el Quebec es votara. I Gran Bretanya no té Constitució, però el sistema constitucionari de la Gran Bretanya impedia que es votara. És que no tenen dret a ser independents. Perdona, la Constitució del Canadà no permetia ser independent al Quebec i la de Gran Bretanya no Escòcia. Què canvia? Doncs que al Canadà, quan el Partit Quebecois aconsegueix el 41% del vot, 41%, el govern del Canadà diu tenim un problema polític, no jurídic, polític, i com el podem resoldre? Deixant que la gent decidisca. I fan dos referèndums. Quan l'SNP, el Partit Nacional Escocès, trau el 43% del vot, el govern britànic diu tenim un problema polític, no legal, polític. Com l'hem de resoldre? Deixant que els escocesos voten. I clar, tu vas i dius, és que nosaltres hem tret el 48. El Quebec ha tret el 41. Escòcia ha tret el 43, nosaltres hem tret el 48. I quina és la resposta? No es pot votar? I això és el que li està passant a Espanya, que com que ningú entén el que estan fent, doncs cada vegada més la gent està posant-se més a favor de Catalunya. Més. No és molt optimista, No, és falsos. Dic perquè, a part de totes aquestes vinculacions europees, que pensem també que són estats de drets, també, de dretes, vaja, i suposo que tots tenen els seus contactes i per això els dono ben pressionat al ministre Margallo i tota aquesta gent que parlessin per la boqueta que tenen. I els altres no es llegeixen ni limonar. Però és que clar, ja tenen uns resultats, ja han tirat endavant, tenen un element, però resulta que no tenim un govern. I això es va força canvi fa 2 mesos. I totes aquestes vides que s'haurien de prendre i tirar el procés endavant, no surt. I la gent anem esperant i el desànim va augmentant també. I veus que hi ha aquestes baralles i no en sortim de l'entrellat. I tot això que s'hauria de tirar endavant, res. Ni mesures de pobresa energètica, ni condicions, no sé què esperem. I en tenim ganes i hem tirat endavant, però mai. Aquí els polítics fan. I els altres ja en parlen prou. Per això li dic que ja m'agrada. Vull dir que ens doni dosis d'optimisme. Un bon xutasso d'aquests està bé. Jo no... Vaja, La primera, nosaltres ja hem remat prou? No. No. Hem de remar sempre. I no n'hi ha excuses de que ja m'he cansat. No. A veure, tothom té dret a esborrar-se. Cap dubte, És a dir, si algú arriba i diu jo era independentista però m'esborre, cap problema. Ara, que hem remat prou, no. Remarem fins al dia que toca. I un parell de dies més perquè durem la gràcia. Sabeu que costa molt parar, però hasta el dia que toca. Res d'esborrar-se. El tema de l'optimisme a mi és un tema que em molesta. De fet, en el llibre anterior, en quant a la dependència, crec que és la primera frase, anava a dir que ho llegires, però crec que és la primera frase que diu sempre em diuen tu ets un optimista. És un llibre de fa 3 o 4 anys.
Jo no soc un optimista. És cert que soc valencià i per tant soc més optimista que la gent de la Catalunya Vella, això és veritat. No de vosaltres, però sí d'aquells poc paspurs cap allà, que ho veuen tot negre sempre. Això és veritat. I jo no soc optimista, soc una persona informada. Jo fa 5, 6, 7 anys que estic dient, si passa això, si es donen aquestes condicions, si es fa d'aquesta manera, este país té que anar a la independència perquè està passant això, està passant això, està passant això. I l'únic que puc dir és que 5 anys després, el que jo dic s'està passant. No perquè jo tingui la bola de cristal, que no la tinc, sinó perquè analitze una realitat i no té escapatòria. El problema no és Catalunya, el problema és Espanya. El problema no és que Catalunya vulgui fer independent o deixi de fer independent. El problema és que Espanya és un estat impossible. I com que és un estat impossible, tardarem 5 anys, 10 o 3 mesos. Però això no funcionarà. I quan jo dic no funcionarà és perquè jo he vist situacions semblants, per exemple la descomposició de Iugoslàvia, on això era el mateix. I quan a Iugoslàvia vaig veure que es feia independent Montenegro, vaig tindre que rentar la cara 5 vegades, perquè Montenegro és la Rioja. I Espanya, al pas que va, la Rioja acabarà fent-se independent. O Andalusia. Per què? Perquè és que el problema no som nosaltres. El problema és que no es pot viure al seu costat. És impossible. I com que és impossible, al final la gent troba la manera d'anar-se. Que els polítics ho estan fent mal? Sí. Sí. Tampoc som un país raro en això. I a vegades nosaltres ens tirem molt la pedra a la teulada, però tots els països, si fan o fa, tenen el mateix tipus de política. La política és molt complicada. A mi, primera, no m'agrada fer antipolítica. Jo crec que això és un recurs molt fàcil. Tots els polítics són una merda. Això és molt perillós. Molt perillós. Perquè els polítics són els que han de fer possible la independència. La independència no es pot fabricar sense polítics. En aquest sentit, jo crec que hem d'estalviar-nos l'antipoliticisme. A tot arreu del món, la dinàmica partidària fa que les coses siguin difícils. En les democràcies representatives sempre passa que és molt difícil fer les coses. Ara, si ho mires en la perspectiva, el que hem fet nosaltres és brutal. És a dir, nosaltres passa un ordre. Fa la conferència Mas, fa la conferència Junqueras i entrem en la depressió. Vam estar 8 mesos, que vam anar a l'aire, que el mateix. De sobte troben una fórmula guanyadora, que és Junts pel Sí, i ens entusiasmem tots. I Déu-n'hi-do com funciona. Entusiasme absolut. Ara estem en un moment que la gent està deprimida, sí, però en el moment que funciona tindrem el mateix entusiasme, perquè el que no canviem són nosaltres. Podem remugar, podem renegar, podem dir mirem els 50 fer-ho difícil, podem el que siga, però nosaltres no anem a dimitir, no ens n'anem a anar a casa, pot anar algú o algú altre, però la massa que ha fet que en aquest país l'independentisme sigui victoriós, això no se n'anirà a casa demà. Al cap de 20 anys podríem perdre, el Canadà és l'exemple claríssim. El Quebec fracassa en tots els referèndums i 20 anys després, apareix el Justin Trudeau i representa un canvi radical 20 anys després. 20 anys falta molt. I de nou, el Canadà canvia, però Espanya no canviarà. Per tant, no vindrà a dir, no? Jo crec que hem de posar en valor en aquest sentit les coses bones que fem, no? Per exemple, jo crec que Junts pel Sí és un canvi revolucionari, absolutament revolucionari, i que li hem de saber donar el valor que fem. Perquè quan es dibuixa la transició espanyola, que és el problema, la transició espanyola es dibuixa de manera que molt poca gent pot decidir. És a dir, que reuneixen 5 i decideixen per tots. I per tant això significa que aquests 5 han de tindre 5 partits molt controlats, en un punt, que no mouen ningú allà dins. Per això mai s'ha vist a l'estat espanyol que un diputat voti en contra del seu partit. No s'ha vist mai. Això als altres països és habitual, així no s'ha vist mai. Per què? Perquè els partits són les estructures del règim per controlar la població. Què fa Junts pel Sí? Trencar-ne amb això. Ja fa la revolució des de l'inici. Perquè a veure qui és el guapo
que va i li diu a Lluís Llach: mira, aquest tema no te'l puc explicar, però has de votar el que jo te dic. Nosaltres pensem que Lluís Llach dirà Siguana, i qui diu Lluís Llach diu Germabel, o diu la Carmina Castellví, o diu qui obligava, no li veig, no? Nosaltres, des de Catalunya, hem dit no, necessitem un instrument diferent per fer això. I l'hem creat, ja ha funcionat, ja ha guanyat les eleccions i està en disposició de tirar endavant. Que l'aritmètica ens va jugar una vegada passada? No, és que és així. Junts pel Sí tenia 64 diputats i van haver 2 balons al poster. Hi ha 2 diputats que ballen en l'últim hora de l'escrutini, un d'ells a Girona per 5.000 vots. 5.000 vots més a Girona i no estaríem parlant de res d'això. Però com en el futbol, si el valor al poster, el valor al poster. Mala llet. Ningú esperava. Quanta gent... Si avui poguérem dir a gent que va votar a la CUP, necessitem 5.000 de vosaltres que canvien el vot, tot així els tindríem. Clar, perquè tu això no ho calcules. Tu no pots calcular quan tu votes, no pots calcular quan fa falta l'altre. I nosaltres vam fer una campanya, tots, en la que diem és igual votar a Junts pel Sí que a la CUP. I això ho vam fer tots. I ahir potser ens vam equivocar, jo primer. Ningú esperava... És a dir, tots teníem en el cap la CUP de David Fernández. I esta no és la de David Fernández. I això no ho sabíem ningú. Tots teníem en el cap la CUP que el 9 de novembre, la primera ja tirant del país. I ara ens hem trobat amb una CUP que tots els problemes. Per això no ho podíem saber ningú. Però van fer o no van fer campanya? La pròpia ANC no van fer campanya tots dos. Qui podia esperar que això quedaria bloquejat? Ningú. Van fer el que tenien que fer, guanyar les eleccions. Les obres. Van repartir mal. Van repartir mal també perquè van passar aquells 2 balons al poster. Que en l'últim segon van perdre 2 diputats, que només que un s'haguera quedat i ja està. I els vols de l'exterior. I els vols de l'exterior, això és un escàndol inenarrable. Per tant, jo entenc que estem nerviosos, que estem perdent el temps, que a més Espanya està disparant en totes les direccions, de vegades estem així, sense capacitat de reaccionar, perquè òbviament un president en funcions n'hi ha coses que no les pot fer, això és normal, no és el president, per tant no les pot fer, però bueno, calm, vull dir, lo gros de tu altre. Això és un problema quasi que diria que tècnic, que si no es resol esta setmana o l'altra, el resoldrem al març en unes noves eleccions. Perdó, si anem a unes noves eleccions, Junts pel Sí tornaran a Junts? No tinc ni idea. A mi m'arriben les campanades que a mi m'arriben, jo ara dic campanades que a mi m'arriben, per tant no m'ho sorprendeu ningú com que això és... Si fora notícia que jo no tinguera cap dubte la publicaria, no la publiques perquè són campanades. A mi les campanades que m'arriben és que sí i que la llista serien les mateixes. És a dir, que n'hi ha un compromís de tothom, de que el número 1, el número 2, el número 3, el número 4, tot seria igual. Però llavors dins del mateix procés, aquesta ja dins del procés, Convergència ara es desfà. Hi haurà un altre partit X, no sé com se dirà. Convergència, ara és Convergència Esquerra Independents. Com ho veuen vostès que Convergència ara estigui convertit en un altre partit, diferent, totes les diferents? Jo crec que això no té una excessiva importància. A veure, Convergència... No, però no... De fet, fixa't que han dit que al març ja serà un altre partit. Per tant, ja estan acurtant els terminis per arribar al març, si és necessari, no? Jo crec que Convergència és un partit que tot el tema Pujol li pesa com una llosa, perquè és normal, és a dir, tot el món, ningú esperava això de Pujol, tot el món ha quedat desconcertat amb això. El tema corrupció, que és una corrupció sistèmica, la corrupció de Convergència és la corrupció del sistema, la mateixa que té el PSC, la mateixa que té el PP, és veritat que altres no la tenen, però els grans partits, els partits de govern del règim, tots tenien corrupció, per formar la part del paquet, i això li pesa com una llosa. Per tant, jo crec que ells el que intenten és refundar-se no, han dit dissoldre Convergència i fer un altre partit, per treure's de damunt aquesta llosa.
A mi no em sembla malament, és a dir, jo sempre poso l'exemple d'Itàlia. N'hi ha un exemple pròxim que és Mallorca. A Mallorca, Unió Mallorquina era un desastre i s'ha sabut refer en el PIN i el PIN està funcionant de meravella. A Itàlia va haver un moment que tot el sistema polític italià va caure. El Partit Comunista va ser prou hàbil com per convertir-se en el Partit Demòcrata molt ràpidament. I el socialista i la democràcia cristiana van estar allà pegant voltes i amant-se un lío de por. 10 anys després, el Partit Demòcrata és el pilar de la política italiana i els altres continuen pegant voltes a la sínia. Jo crec que en això Convergència és hàbil. Diu, bueno, això o canviem o tal, i canvien ràpid. I home, Déu-n'hi-do lo ràpid que han canviat. Van tallar amb Unió, zas, així. Unió ja està morta, ja no n'hi ha res a dir. Van deixar d'anar al Majestic a fer no sé què, van canviar el logo, van canviar de vegada i en 3 mesos seran un partit completament nou i nosaltres mateixos quedarem sorpresos de lo fàcil que ens acostumarem a dir-li l'altre nom que tindran, perquè és el que ha passat en tota la política. Per tant, a mi no em preocupa, això no em preocupa en excés. Perquè n'hi ha una cosa també en Junts pel Sí, per el que comentava abans, que en els mesos que portem s'ha detectat que és molt important, que són precisament els independents. Vulguis que no, Convergència i Esquerra tenen les seves friccions, encara que tot això no és meravella. Realment, jo, per exemple, que els conec de fa molts anys, vaig quedar parat de lo bé que funcionava Junts pel Sí la relació entre els dos. Però tot i això, el grupet dels independents, que clar, són gent amb molt de prestigi, amb molt de pes intel·lectual, que si parlen en públic la gent se les escolta. Han guanyat un pes molt gran allà dins, i estan fent com l'oli que relliga. Jo crec que això és important. I en aquest sentit, el que fa la Convergència no passa res. Per allà m'hi ha... Amb unes noves eleccions al mes de 6%, que anava de ficció, unes noves eleccions al mes de març, creus que el 48% també amb unes bones campanyes podria arribar a tindre més del 50%? El vot independentista. I després una part d'aquest vot d'aquests 330.000 vots de la CUP, 200.000 passessin a Junts pel Sí, quants diputats de President de Catalunya de Junts pel Sí? Podria haver una majoria? Sí, de nou no tinc la bola de cristal. Jo el que detecte i el que valoro és que si anaren a eleccions la CUP ho pagaria molt car. Perquè jo crec que no és ja la discussió política, sinó que la gent està molt enfadada amb les formes. S'han comportat d'una manera molt lletja. I jo constantment, a totes les xerrades que vaig, gent que ha votat a la CUP m'ha dit mai més. Mantindran un nucli, però mai més. Per tant, si en comptes de 10 en treuen 5, per dir un resultat que encara seria bo, doncs jo sí que aniran a Junts pel Sí, molt normalment. Jo crec que la mobilització de l'independentisme es manté intacta. En canvi, tinc dubtes de que aquella punta tan agressiva de l'unionisme es pugui mantenir intacta. Perquè no poden tornar a anar a l'Obama, al Banc Central, no sé què, ja n'hi ha un punt que ja no poden repetir la jugada. Ja el truco ja no funciona. I per tant, jo més aviat pense que podria ser més favorable, podrien ser més favorables les eleccions de març al resultat actual. El que passa que sí que entenc que cara a la moral de la gent, fer noves eleccions al març pot causar un cert disgust, com una sensació de fracàs, no hem sigut capaços de... I per tant, en aquest sentit, s'ha de mesurar molt bé què pesa més. Però jo, en principi, a mi no em fa gens de por unes eleccions al març, no em fa gens de por, una miqueta. Jo em sembla que si es fan les eleccions al març, vols dir que no hi haurà molta abstenció? Perquè els polítics han jugat una mica amb el poble. El poble ens ha correspost, però els polítics no han estat al nivell del poble. I això és la impressió que estan donant ara. O sigui, d'il·lusió la tenim tots, però també pensem que no és el mode que hem portat les coses. Sí, però torno a explicar el que deia abans. Quan estaven barallats Convergència i Esquerra, tots estaven molt disgustats i quan va tocar fer Junts pel Sí, tots es van emocionar. Jo crec que ara pesa molt el cabreig. A més, insistisc,
crec que no és només el cabreig amb la política, sinó amb les formes. Realment està sent molt desagradable. Això que està passant és molt desagradable per la manera que tenen de tractar a la gent, de dir les coses. Jo crec que és molt desagradable. Ara, jo no crec. O sigui, jo crec que la capacitat mobilitzadora de l'independentisme està intacta. En canvi, tinc dubtes de que els unionistes pogueren tornar a treure tanta gent al carrer com van treure. Jo crec que van fer un 76% del vot, és una barbaritat. No s'havia vist mai en la vida. Vol dir, i sobretot és un nou vot unionista que va anar a votar perquè allò era el final del món. I no estic segur que aquesta gent ara vagin a repetir. No ho sé, però jo no tinc la bola de cristal. Jo li volia fer una pregunta, que em va fer molta gràcia una vegada que va dir vostè que sentia olor de pluja. Sí. I em va fer molta gràcia. Va ploure per vostè? Està plovent, està plovent. Jo crec que està plovent. Això, en un editorial vaig fer la imatge de l'olor de pluja. Tots els que som de poble, en el meu poble passava per la Pastoreta, que era el 1 de setembre. Que de sobte venia l'olor de pluja i ja sabies que s'havia acabat l'estiu i que en un o dos dies plovia. Aquí passa per la fira. I aleshores és aquella sensació de que això és inevitable. Dius, ja està, ja ve. Tardarà un dia o dos, però s'ha acabat, ja ve la pluja. Jo vaig dir fa mesos, diguem, escolteu, jo tinc l'olor de pluja, això és, anem al final ja. I jo crec que estem al final, això que he explicat a l'inici, està plovent. Nosaltres hem votat una resolució al Parlament que és transcendental, hem iniciat el procés d'aplicar el principi d'efectivitat, està plovent. Podria ploure a boig i barrams, ara que ara la pluja és fina. Però bueno, de moment està plovent, això és indiscutible que està plovent. Les eleccions del 20D per tu són útils per a Catalunya o són ara mateix un estor? Com les hem de plantejar com a catalans? Jo trobo que és un estor. El que passa que com que estan ahí, mira, has d'anar. Per mi seria millor que no hi hagués eleccions. Entenc que en el moment que estem del procés, és a dir, si les eleccions foren passats els 18 mesos, simplement ja no aniríem, ja no estaríem ahí. Però clar, és que te pillen en un moment que de fet encara no has començat a caminar, no? I per tant, tu t'has de plantejar, no vaig, i per tant tots els vots es queden Ciutadans, el PSC i el PP, o vaig, i en tot cas el dia que vull ja deixaré buidar la cadira, no? Jo crec per tant que hem d'anar. No acabo d'entendre per què van per separat, ara Convergència i Esquerra, suposa que en part també és per soltar vapor, perquè la pressió és molt alta i tenen ganes també d'anar al calor. Per mi no és un gran problema, però més aviat són un engorro, no? Més aviat, si podem estalviar millor. Ara tindran una cosa molt beneficiosa. O passa una catàstrofe que jo no sé imaginar, qui pot ser, o aquestes eleccions donaran pas a un govern del Partit Popular a Espanya. I per tant, tots aquests que estan dient, no, i ara hem d'anar a un referèndum i un altre govern a Espanya diferent, doncs podem dir, bé, xato, vosaltres digueu missa, però la realitat és la que és, no? I inclús és possible que acabem veient un govern PP Ciutadans, no podem explicar a Estoni, que hem d'estar ara demanant un referèndum. Jo en aquest sentit el veig positiu, perquè denotaran lo inviable que és cap tipus d'acord amb Espanya, és impossible, no hi ha res a parlar. A veure, senyor Bertà, un company de tertúlia, que parla de moltes tertúlies que hi ha, que porta Eduard de Redondo, a la televisió de proximitat. Porta els senyors del Vicent Sánchez. Avui, estem parlant del punt avui, ell diu que analitza, el professor diu que aquí un analitza ell, llavors diu, tot això, uns suspensius, pot acabar malament. Llavors vostè ha tornat una part de ser optimistes. Ens ha dit que hi haurà descensis, però se'ls pot dir moltes gent que hi ha un any, com van decidir, però jo crec que serà fort, la gent d'esperar el mar serà fort. També diu vostè
que el president Mas té funcions, clar, no hi ha l'apoio que necessitaria perquè encara és en funcions. No ho sé, el que ens hem de mentalitzar potser sí que haurem d'anar al mes de març, però és llàstima que un partit en democràcia es diu frontista i que és independentista hagi d'arribar d'aquesta manera. I ja ho entenc, no ho entendríem per respectar això. Bueno, haurem d'estar al març. No, no necessàriament, igual n'hi ha una cosa ara. A veure, el meu amic Vicent Sanchís és... Ell es baralla en ell mateix. O sigui, el Vicent no es perd mai en una bona discussió i si cal discutir en ell mateix per no perdre la bona discussió. Té una certa tendència, som amics des de 7 o 18 anys, vull dir que per tant ens fem bromes mútues i més que soc Vicent i Vicent, i de no distingir, no soc Vicent, però ja està, no? Però jo crec que, primera no ho sé, o sigui, pot haver un acord la setmana que ve o de 10 dies. Jo crec que el marge són 10 dies. Si no n'hi ha un acord de 10 dies, jo crec que ja ho podem deixar córrer. Ara, jo realment no crec, de veritat, que sigui un gran problema a les eleccions de març. Jo no veig que sigui un gran problema. I al final només dependrà de nosaltres. És a dir, a mi n'hi ha una cosa que jo no vull comparar, perquè realment la situació, qualsevol comparació és estúpida amb això, però escolteu, Eslovènia o Croàcia van haver de fer una guerra per fer-se independents. I van patir molt per fer-se independents. Països com Estònia, com Lituània, van tindre dècades i dècades de gent a Sibèria, de detinguts de tot tipus, de no sé què. Jo vaig estar, quan la via bàltica als països bàltics, que va ser el que nosaltres vam copiar en la via catalana, la gent s'agafava les mans, però davant tenia l'exèrcit. Nosaltres ens agafàvem les mans somrient, perquè davant teníem el Pepito, no teníem l'exèrcit. Vull dir que nosaltres, a vegades quan diguem, no sé què, no hem patit gens, un procés més net, més alegre i més tranquil que el que nosaltres hem fet no el té ningú. I això és excepcional, això és el que importa al món. Al món li estem donant una lliçó de com es poden fer aquestes coses sense generar aquest tipus de problemes, sense tindre l'atenció que han de tenir. Però això també reclama que nosaltres aguantem un poquet. Jo a vegades penso, home, quan algú expressa aquesta cosa de dir és que no podrem més, se'ns ha exigit molt poc. Se'ns ha exigit molt poc. Jo sempre explico una anècdota que, si m'ho permeteu, a mi m'ha impressionat molt. Jo crec que és un dels dies que he tingut una lliçó humana més gran. Quan jo vaig arribar als països bàltics, la primera vegada vaig anar l'any 88. No n'hi havia ningú a favor de la independència, era la Unió Soviètica encara. I concretament a Estònia n'hi havia un senyor que estava a favor de la independència, Magniclus, que evidentment era el que aleshores es veia un dissident. Clar, quan nosaltres arribàvem a la Unió Soviètica, jo anava com a periodista, quan arribàvem a la Unió Soviètica col·locaven un tipus del KGB al costat, que hi havia que era d'inturist, que era l'agència de viatges, però ens enteníem que era el KGB. Per tant, jo n'hi havia coses que no les podia fer o que no les volia fer per no crear problemes. Total, jo no vaig anar mai a parlar amb aquest senyor, perquè vaig pensar, jo vaig a parlar amb aquest senyor, a l'altre costat, me l'envia a Sibèria 20 anys més, doncs no. L'última vegada que van detenir aquest senyor, el va detenir un ministre d'Interior d'Estònia, que es deia Vaino Bailas, i el van torturar, va passar fatal, va acabar anant a Sibèria efectivament una altra vegada, i al cap de molt pocs mesos, però de molt pocs mesos, Estònia proclama la independència. Clar, vostès segurament no se'n recordaran, però qui proclama la independència d'Estònia són els comunistes, el Soviet Suprem d'Estònia, perquè eren els únics que n'hi havia, tots els altres estaven en Sibèria. Per tant, qui proclama la independència d'Estònia és el Soviet Suprem. Per cert, ara llegiran el 80% del Soviet va votar a favor de la independència, sí, perquè va passar el que passarà al Parlament de Catalunya, principi de legitimitat, principi d'efectivitat.
quan la Carme Forcadell s'assenta després que li han dit vostè està inhabilitat a dir que comença la sessió, Ciutadans i el PP s'alçaran i se n'aniran del Parlament, perquè no reconeixeran la legitimitat del Parlament. Però això és el que va passar a Estònia, tenen el 80% perquè els altres se n'havien anat. Ho dic perquè després així farem comptes i ningú se'n recordarà de contar-lo d'Estònia. Al cap del temps vaig anar a buscar aquest senyor i li vaig fer una pregunta que la tenia al pap molt intensament. Li vaig dir, escolta, vostè què va sentir quan, després de tota una vida de tortures, de presó, de Sibèria, de no sé què, de tal i qual, veu, lluitant per la independència d'Estònia en soledat absoluta, veu que la persona que va ordenar torturar-lo és el primer president de la República Independent. I la lliçó va ser brutal. Em va dir, jo he guanyat. Diu, ell no ho sé, però jo he guanyat. Per tant, ni que m'expliquen, no? Vull dir, escolta, nosaltres estem fent una revolució que és la que té menys preu de la història. No ens hem hagut d'enfrontar a ningú, no hem necessitat fer cap heroïcitat. La heroïcitat màxima que hem fet ha sigut posar-nos en un autobús 5 hores. No dona per res. Jo crec que a vegades quan hem de pensar molt més en positiu. Perquè nosaltres, per sort, estem vivint això dins de la Unió Europea, al segle XXI, en un moment que per sort les coses han canviat. Els nostres avantpassats a l'any 39 sí que van haver de fer heroïcitats, i a l'any 36. Nosaltres ja no ens cal, però ni que siga tot respecte a la gent que va haver de fer heroïcitats. Nosaltres tot això ho estem fent molt fàcil i per tant no cal que ens desesperem perquè no formem govern. Escolta, ja el formarem. Què podria passar si a partir de les eleccions de desembre tinguéssim la desgràcia que l'estat espanyol es proposés un pacte? Què podria passar amb l'independentisme? I després una altra consulta. Què haurà de fer l'ANC si es va a eleccions al març? Abans ha comentat, com ha passat, que hem fet campanya suau a favor de tothom, de tothom que era independentista. Què passaria ara? Jo crec que l'ANC ha de fer el mateix, fer campanya per tothom que sigui independentista. És que una altra cosa no s'explicaria, inclús sapiguem tot el que sabem, però jo crec que una altra cosa seria molt més perillós per l'ANC dir això no us voteu, seria molt més perillós per l'ANC que n'hi ha 1000 maneres de dir tu ja no en tens. Per tant, jo jugaria tu ja no en tens. El pacte per part de l'estat espanyol és que simplement és impossible. No ho volem. Primera, guanyarà el PP i Ciutadans, però ja no explicaràs quin pacte es van oferir. No oferirà res. No, jo no ho vull, de cap manera. No ens oferirà res. Però després és que el pacte és impossible, perquè l'únic pacte que nosaltres... O sigui, nosaltres podem acceptar 2 pactes. Un que passarà és pactar com es fa la independència. Això passarà. I ara en parlaré. L'altre és pactar un referèndum que jo l'acceptaria immediatament sempre i quan fos amb garanties internacionals de que el resultat s'aplica a rajatabla. Si és així, jo l'accepto. No tinc cap inconvenient. I si la Unió Europea diu escolta, Espanya proposa un referèndum d'independència, si guanya el sí, Espanya accepta la independència de Catalunya i fa tot el possible perquè sigui el més suau i tranquil·la i imaginable, jo ho accepto, no tinc cap inconvenient. Jo d'això faig, quan la selecció espanyola de futbol va guanyar el Mundial, els espanyols deien allò, soy española, ¿qué quieres que te gane? Yo ahora debo cambiar, soy catalana, ¿qué queréis que os gane? No hi ha problema. Si vol el referèndum, no passa res. El segon pacte que farem, que ells el farem, segur, és pactar les condicions de la independència. No les condicions, pactar el procés d'independència. Perquè això passa sempre. No n'hi ha cap país del món, excepte un, que ara l'explicaré si voleu, que no hagi pactat el procés d'independència. Totes les independències són unilaterals, totes. No n'hi ha cap que no sigui unilateral. És de bojos. És a dir, com vas
a independizar-te si no és de manera unilateral, és impossible. Per tant, tothom proclama unilateralment la independència. I acte seguit pacta com s'apliqueix la independència. En el millor dels casos, tarda un minut a pactar-ho. Txèquia i Eslovàquia proclamen unilateralment la independència i quan l'han proclamat se senten a la taula i pacten. En el millor dels casos. Si no, tardes 2 setmanes, 3 setmanes, 4 setmanes, 1 any, 2 anys, 20 anys, el que siga. Però al final sempre acabes pactant. Tot a Kosovo, que és l'epítome de la independència unilateral, Sèrbia ja ha pactat, no reconeix la independència encara, però ja ha fet 3 tractats internacionals i Sèrbia ha acceptat que Kosovo pacte amb la Unió Europea el tractat d'adhesió, a condició que el pacten els dos, Sèrbia i Kosovo. I no n'hi ha ningú en el món que no pacti, l'únic cas és Somaliland. Però Somaliland és que ningú sabe on està. Doncs per això no pacta ningú amb ells, que ningú sap on està. Somaliland és un territori de la banya d'Àfrica molt interessant, però que va proclamar la independència de Somàlia, que és un país que no existeix, perquè no tenia govern, i ningú sap exactament com bueno, estan allà, i ningú sap massa de com entren de Somaliland. Tots els altres estats proclamats del món han pactat, més o menys, d'alguna manera, amb alguns que sí, amb uns altres que no, però sempre n'hi ha el pacte. I nosaltres pactarem, perquè és que si no pactem, la situació per a Espanya és impossible. O sigui, tornem a l'inici. A tot arreu la gent s'ha fet independent. I per tant, la societat internacional ha generat un codi legal de com et fas independent. Que bàsicament és una convenció, que es diu la Convenció de Montevideo, que defineix què és un estat, unes convencions, que són les convencions de Viena, que defineixen com s'organitza el trànsit d'un estat a un altre, i les sentències de la Cort Internacional de Justícia. Les convencions de Viena expliquen com passes de que Tàrrega siga una part d'Espanya a que siga una part de Catalunya. Com es fa això? Llavors, són convencions que ho expliquen tot. I n'hi ha algunes coses molt importants, per exemple el deute. No tinc ni idea de si l'Ajuntament de Tàrrega té deute. No ho sé. No ho sé. I no vull posar-me en un berenjenal. Imaginem que el té. Imaginem que l'Ajuntament de Tàrrega té un deute de 20.000 euros. Eixe deute, la nit de la independència, si Catalunya no reconeix, si Espanya no reconeix la independència, és un deute espanyol. L'Ajuntament de Tàrrega deixa de tenir-lo, per una raó molt comprensible, perquè el deute és nominal. El deute públic, el privat és un altre món, el deute públic de tot l'estat espanyol va a nom del Regne d'Espanya. Si tu deixes de ser Regne d'Espanya, se'l queda el Regne d'Espanya. Ara, a partir d'ahir tu pots negociar, i el Regne d'Espanya pot dir-te, xató, queda't un tros del deute, perquè si no anem bé. I llavors comences la negociació. Per tant, negociació ha d'haver, és precís. I si no la volen fer, els obligaran a fer-la. Perquè la Unió Europea no deixarà que no hi hagi negociació. És impossible, perquè és... O sigui, Espanya assumint tot el deute de Catalunya està en quebra. Per tant, la Unió Europea això no ho pot assumir. Agarrarem de tu a negociar. I negociarem tot, Negociarem quadres del Museu del Prado que ens toquen. I el portaavions aquell que no flota, un tros ens tocarà amb l'altre. I bueno, ja farem, o sigui, ahí sí que necessitem gent amb mala llet. Jo m'enviar tios amb mala llet a Madrid, a dir, escolta, el portaavions te'l quedes tu i a canvi me dones... el que siga. Vale? Però per tant, negociarem segur. Però aquest pacte, o l'ofereix Espanya, nosaltres l'hem d'oferir sempre, perquè a nosaltres ens convé negociar, com més fàcil ho fem millor. Però si no l'ofereix Espanya, hi obligaran les institucions internacionals a fer-lo. Per tant, el pacte en si no és un problema. El pacte és correcte, s'ha de pactar. La por que seria dir, ara ve Espanya i diu, mira, el català, llengua oficial a tot l'estat. Però és que jo la pregunta que volia fer d'aquestes situacions són unes engrunes. Què passaria amb l'independentisme? Es partiria? I què fem a la meva pregunta? Jo crec que
Fa 3 anys s'haguera acabat l'independentisme. Avui ja han fet anys. Què ens van oferir? És a dir, si nosaltres ja hem guanyat les eleccions, si fem la independència ja només depèn que la posem en marxa. Què van fer? El que van fer en Cuba. Quan Cuba va proclamar la independència, 2 mesos després, el Congrés espanyol li va oferir un estatut d'autonomia a Cuba, encara arriben els cubans. Tios, que ens han fet independents, que ens han donat un estatut d'autonomia. Segueix amb la mateixa línia. Sí, segueix igual, això no n'hi ha dubte que segueix igual. Per tant, què ens poden oferir? Escolta, el català llengua oficial, sí, però si és que la república ja diré això. No, els diners, mira, els robarem menys, no, té igual, és que ens els quedem tots. No, és que el Barça guanyarà la Lliga 25 anys seguits, té igual, la guanyarà igual. Què es pot fer? No, jo crec que fa 3 anys, hosti, això hauria sigut un problema. Avui, no es poden oferir res. A partir de quin moment penses que s'ha de fer el trencament amb Espanya? És que ja l'han fet. És la declaració de fa 2 setmanes. Però sense govern. Però sense govern, en el moment que hi hagi el govern, llavors es fa el trencament. No, és que el trencament ja l'han fet. La declaració de fa 2 setmanes, a veure, el primer trencament va ser el 9-N, però podríem dir que va ser un trencament sense conseqüències. Fa 2 setmanes o 3, ja no me'n recordo. Més? Bé, igual que el dia de la declaració. Es va aprovar una declaració que ja no diu només teoria, ja no diu només farem aquestes lleis, farem allò i proclamarem la república en 18 mesos. Diu, en unes altres paraules, el Tribunal Constitucional espanyol és il·legal a Catalunya. Això ja ho ha votat el Parlament de Catalunya. Doncs ja està, el trencament ja està. Ja hem agafat i hem dit una part de l'ordenament jurídic espanyol ja no s'aplica a Catalunya. Per tant, ja ha començat el trencament. Ja ha començat. Ara, i és on cau un govern fort per pilotar el trencament. No cal això. Però el trencament ja ha començat. Suposo que visualment ho veurem el dia que això, que la senyora Forcadell, la presidenta, i el dia serà visual. Aquest és el dia clau. El dia clau que Espanya diu esta senyora no té dret a estar de presidenta del Parlament. I ella està sentada a la taula i diu, comença la sessió. Però la deixaran seure a la taula. No, és que no l'ha de deixar seure ningú, seurà ella. No l'ha de deixar seure ningú, seurà ella. I el gran problema... No la fotran a la persona. Si diuen que mai no militaran, que no la faran a la persona, però ella pot anar allí. Però encara que la intentaran imposar a la presó, qui va detenir el president Mas? Qui és el guapo que ho va detenir? Però clar, parlant clar, Espanya, els últims 300 anys, ha mantingut aquest país amb un recurs últim que era l'exèrcit. El 36, perdó, el 81, el 81, la APA i tot això, és perquè a València, jo vivia a València, tenia un tanc a la porta, que no és sense acabar, i ells sempre han funcionat amb l'exèrcit. Quina és la gran diferència ara? Que no tenen exèrcit. N'hi ha gent que dirà, no, és que l'OTAN no els deixaria, és que Europa no els deixaria. Bueno, ja ho veurem, jo per si de cas, millor no fiar-me d'això. Me fio d'una altra dada, no tenen exèrcit. En el moment en què Espanya va anul·lar la mili obligatòria, es va quedar sense exèrcit. Perquè ara mateix l'exèrcit espanyol, juntant-los tots, deixant la tanca de Melilla oberta, tot el món se'n ve així, són 14.000 persones. Amb 14.000 persones no ocupen ni Barcelona. Ni Barcelona. A més, l'exèrcit, si intentaren fer una intervenció armada, no només han d'ocupar-nos, és que s'han de quedar. Perquè clar, si ens impedeixen dimarts i se'n van dimecres, no té cap lògica. Si es volen invadir, s'han de quedar 20 anys invadint-nos. Amb 14.000 tios no poden, és que no poden, no arriben ja... Si a Tàrrega vos envien un jeep amb 2 soldats, ja us fareu vosaltres. La força que Espanya tenia última, i que és la que ens ha mantingut, com espanyols, no ens enganyem, si no, no estaríem aquí, era l'exèrcit. El gran canvi és que no tenen exèrcit. I no tenen exèrcit,
qui anirà a detenir a la senyora Forcadell? Qui? La Guàrdia Civil, la Carme Forcadell té Mossos a davant, Té Mossos a davant, la Carme Forcadell. I els Mossos s'atreviran a desobeir? Els Mossos obeiran al seu superior. Mira, en tots els processos d'independència passa el mateix. Tu ara imagina't... No, jo te ho expliqué. Per exemple, això d'Eslovènia va ser claríssim. Tu eres un mosso, imagina't. Val? I eres un mosso, diguem-ho així, no polititzat, no cal ni que sigues catalanista. Un mosso que treballa de mosso, i prou. I arriba un dia que te diuen, el teu superior jeràrquic te diu les ordres les dono jo i no deixis a ningú que siga jo. Fins i tot si això comporta desobeir les lleis espanyoles. Tu tens dues possibilitats. Primera, tu te rebel·les contra el teu superior, confiant que guanyarà Espanya. O dos, tu fas el que diu el teu superior, confiant que si guanya Espanya sempre podràs dir, escolta, jo rebioles. Què tries, ser el xulo? T'asseguro que no. T'asseguro que no. I fixeu-vos un detall, que és molt important també, Quan hi ha la sentència d'això de la inhabilitació, el cap dels Mossos d'Esquadra què diu? A tots els Mossos. Qualsevol cosa que tingui relació amb això, me l'envieu a mi. I no feu res. Per què? Perquè, i això és un gest d'insubordinació. Per què? Perquè el cap dels Mossos sap perfectament que l'ordre jeràrquic és el principal. El mosso, fins i tot el mosso espanyolista que pensa, ara faré això, tenint l'ordre d'enviar dalt això, sap que si fa això se'n va al calabós, d'entrada. O té la mesura disciplinària que posen els Mossos, que no sé quina és, o perd la feina. I no té cap garantia de res més que d'això. I per tant acaba enviant, ja apanyarà. Fixeu-vos un detall. El 9-N. El 9-N, en el llibre ho explica, el govern espanyol, després de 2 sentències del Constitucional i atenent a la frase del Jean Bodin, si cal per la força, hauria d'haver usat la força per impedir el 9-N. Per què no la va fer servir? Primera, perquè dels Mossos no es fia. El govern espanyol no es fia dels Mossos. Xira al revés. Els fem independents. I de sobte hi ha una unitat de la Policia Nacional que custodia els edificis de Barcelona que tota la unitat sencera ve i diu, com que volem seguir a Catalunya, volem entrar als Mossos. Tu la fas entrar. Ara, tu a aquesta unitat li donaries la protecció del president Mas? Ni pensar-ho, no? Diu, clar, el t'accepta, però, tio, allà en un racó. Espanya respecte als Mossos, què pensa? Allà en un racó, que no són meus. Hem vist que ho ara amb els tractats aquests jihadistes, no? No són meus. I l'11S, els Mossos no se'n van a retirar urnes. Aquell dia especulaven, els Mossos no van a retirar urnes. Per què? Perquè l'estat espanyol sap que si haguera donat aquesta ordre, com a mínim una part dels Mossos no l'hagueren obeït. I en el moment en què no l'obeeixen, trenques. I per tant ja perden. Aleshores ells van tindre una idea, i és molt significatiu el que va passar. Ells van tindre una idea que era molt bona. Com sabeu, a Cabella n'hi ha estacionats. Els policies nacionals de Cabella anaven a assaltar el centre de recompte. Era una idea excel·lent. És a dir, totes les... com es diu això? Les actes. Totes les actes anaven a parar a un edifici, l'edifici del CETITI a Barcelona, a la zona franca, i durant 3 hores totes les actes del referèndum estaven en un mateix edifici. I l'ordre que tenia la policia espanyola era assaltar l'edifici, endur-se totes les actes i ja està, no n'hi ha hagut referèndum, perquè tu no pots ni dir quan vols n'hi ha, no n'hi ha hagut referèndum. Dijous, els britànics, i hasta aquí puedo leer, van passar a la Generalitat
el pla d'acció de la policia espanyola. No sé què va passar, no ho sé, i mira que m'he esforçat per saber-ho, no ho sé. L'únic és que diumenge no van assaltar el cementiri. I per tant és lògic pensar que alguns van dir però no n'hi ha, Vull dir que en aquest aspecte tranquils, en aquest aspecte no n'hi ha cap problema. El problema el tindríem si no tinguérem Mossos. Ahí sí que tindríem un problema. Però és que els tenim, per tant, si no tinguérem hospitals, si els mestres no foren de la Generalitat. Malgrat la crítica que podem fer a l'autonomia, que és tota la que vulguem, l'autonomia ha creat un cos que és el que ara podem aprofitar per fer el salt cap amunt. Ahí sí que tindríem un problema, però si no, no tenim cap. Qui anirà per veure la Forcadell? És a dir, qui físicament anirà i entrarà dins del Parlament i agafarà persones de la Forcadell sense que ningú al seu voltant ho impedisca? Tu t'imagines que entren 3 tanquetes de la Guàrdia Civil cara al Parlament de Catalunya, el Twitter i el WhatsApp com bullen quants milers de persones rodegen el Parlament de Catalunya? No m'imagino, però jo el que no m'imagino és que ella se senti i els demasiades que tenen que dir. Però és que no poden fer res, és el mateix del 9-N. No, però és el mateix del 9-N. Tu te'n recordes que el ministre va eixir per la tele amenaçant a tots els funcionaris la nit abans del 9-N? Ho vas veure? I van votar o no van votar? Sí, i va passar alguna cosa amb aquests funcionaris o no? No, doncs ja està. És que és això, és que Espanya és impotent, no pot fer res. O sigui, ells no poden, ells xillen molt. Ells xillen molt perquè pensen, si xillen molt igual s'assusten. Però no poden fer res. No tenen eines per aturar el que nosaltres estem fent. No poden aturar-ho de cap manera. I quan no tenen eines, doncs, xico, van cridant, però això no... I la Forcadell s'assentarà a la cadira i dirà, comença la sessió. L'únic que passarà és que probablement Ciutadans i el PP s'alçaran, xillaran, trauran la bandera espanyola, faran un número i diran que abandonen el Parlament perquè no és legítim i no representa el poble de Catalunya. Molt bé, adéu. Ja està. A part d'això, poden fer res? Com van a fer-ho? Què van a fer? Si tinguérem exèrcit, es podrien plantejar invadir Catalunya. Però com invadir Catalunya si no tens exèrcit? Per tant, no poden fer res. És tan senzill com això. Perquè nosaltres tenim una cosa que ells no tenen, que és l'important. Nosaltres tenim la majoria. Això és la mare dels ous. I això és el que és important de canviar per sempre. Nosaltres tenim la majoria. I això, bueno, em sap molt greu, però no la tenim. Escons, de vots, no sé. Però si té igual. A veure, a l'endemà, tots els diaris del planeta van dir Catalunya... Algú va parlar dels fons o de vots? Tu tens la menor idea de quants vots va traure Manuel Valls a França? Ni una, no? Quants vots ha tret Cameron a Gran Bretanya? No tens ni idea. Quants vots ha tret Obama als Estats Units? Ni idea. Però tens algun dubte de que són els presidents? No, doncs a fora el mateix. Tot aquest número que estem organitzant ara. Tindrem 3 vicepresidents i 4 no sé què, un gran lío, tu què creus que passarà al món? Mas és el president, sí o no? Sí, ja està. Tu tens idea de qui és el vicepresident de Manuel Valls? El vicepresident d'Obama, a lo millor, si segueixen molt la política internacional. La vicecancellera alemana, ni idea. Però el món funciona així. Nosaltres ens fem un gran lío perquè és la nostra i, clar, ens vibrem molt amb això. Però el món no té cap problema. Nosaltres vam guanyar el que teníem que guanyar, que era la majoria d'escons. Si no hagués guanyat, la presidenta no seria Forcadell. Quan algú diga, és que no heu guanyat, doncs explica'm com és la presidenta Forcadell. Hòstia, quin misteri. O sigui, resulta que no han guanyat i imposem nosaltres la presidència. Com funciona això? Que volen que guanyem en vots? Cap problema, com que vol referèndum. Sí, no passa res. Però ahir, jo crec que ahir es van fer una trampa nosaltres mateixos. Jo ho vaig avisar, vaig dir que això era erroni per pures matemàtiques. Un referèndum és sí o no. Per tant, totes dues posicions s'acosten al 50.
i una trau 50 algo, l'altra trau 40 algo, perquè només n'hi ha dos, i per tant el 50 és gairebé automàtic. Quan tu tens 14 opcions, que una tingui el 50 és que és de locos, és que no s'ha vist en el món això. I nosaltres vam quedar a 80.000 vots, O sigui, jo ni m'ho creia, no pot ser que ens han tret tants vots. Però torno a dir, 48% dels vots a Catalunya, 41% al Quebec, 43% a Escòcia. L'SNP, la gran victòria dels independentistes escocesos, 43%. Nosaltres 5 punts més, com que no hem guanyat? Guanyat de sobres. Ens han sobrat escons. Si volen que votem en vots, convoquem un referèndum. Cap problema. Però convoquen ells. Són ells els que l'han prohibit tal. Però convoquen ells, tot tenim cap inconvenient en votar. Però convoquen ells. És veritat, sí, això de que el president de l'ANC, un equip de juristes, ha anat a Estrasburg a posar el tema i això és veritat, això. I llavors, si van a Estrasburg, qualsevol cosa que passi, suposo que aquí els tribunals d'Europa. No ho sé, els tribunals d'Europa són molt lents, A veure, els tribunals d'Europa no mouen res abans de 5 o 6 anys i per tant jo no em fiaria massa. Però si volen que se'ls passi el susto d'una vegada per totes, és molt fàcil. Vaig a internet. A internet, Institut de Política Exterior Alemanya. Xipre, a l'inrevés, Catalunya. Allà els apareixerà un fantàstic document de l'Institut Exterior de Política Alemanya, que és l'institut oficial del govern alemany de política exterior. I té un document que explica què passarà en Catalunya després de fer-se independent. Si volen, us ho expliqui jo i s'estalvien la lectura, però és molt fàcil. Posen això, el document està en alemany i en anglès, se'l poden llegir perfectament. No, perfectament no. Bueno, té algun dibuixet. A veure, resum. La Unió Europea sempre, quan s'ha trobat amb una dificultat, el que ha fet és intentar, digamos, solucionar-ho de la forma més positiva possible. Una dificultat molt gran que es va trobar, i per això diuen Xipre a l'inrevés, va ser quan Xipre va entrar a la Unió Europea. Catalunya serà Xipre a l'inrevés. Si vostès recorden, Xipre és una illa que està partida per la meitat perquè el nord de l'illa l'ocupa Turquia, proclama la República Turca, és igual. El cas és que el govern de Xipre no controla el nord de l'illa. Quan Xipre va demanar l'entrada a la Unió Europea, n'hi havia un problema molt gros. Qui entrava a la Unió Europea? La Unió Europea no podia dir... O sigui, Xipre no podia acceptar que només entrarà la meitat controlada pel govern. Perquè, clar, la meitat de Xipre... O sigui, això equivalia a reconèixer la independència de l'altra meitat i no ho podia fer. Per tant, Xipre exigia que tot Xipre entrara a dins de la Unió Europea. Però la Unió Europea, amb molt bon criteri, diu, home, però si tu no controles el nord, si jo faig entrar a les empreses del nord a la Unió Europea en els mateixos drets, a saber allà el que faran. I per tant jo no puc permetre això. Quina solució van trobar? Que a Europa això sempre rumien la solució. Molt senzill. Van firmar el tractat i el tractat ja tota l'illa de Xipre forma part de la Unió Europea. I automàticament, sense alçar-se de la taula, van firmar un acord bilateral que havia provisionalment les províncies de tal i tal, en les províncies de tal i tal, la legislació europea no s'aplica. Net i simple. Acontentaven a Xipre i solucionaven el problema. Què diuen a l'Institut de Política Exterior? Escolta, Catalunya proclama la independència. El nou estat no forma part de la Unió Europea perquè acaba de néixer. Si acaba de néixer, no pot formar part de la Unió Europea. I necessitarem uns anys perquè torni a formar part, perquè n'hi ha que discutir, per exemple, el Parlament Europeu té un tope d'eurodiputats. Quan entra un país nou, els països han de perdre diputats per donar-li el nou, i això normalment s'organitzen uns saraus de port negociant quan se'n toquen i quan se'n deixen de tocar. Hem de negociar, perquè per tant hi ha un període de temps d'incertesa. Com ho solucionem? I el govern alemany diu, Xipre al revés.
Catalunya proclama la independència. Molt bé. En el mateix minut que Catalunya proclama la independència, la Unió Europea i Catalunya firmen un acord que diu com que les lleis europees estan en vigor en Catalunya, segueixen en vigor. Ja està, solucionat. Les empreses, els ciutadans, no canvia res. Seguim estant exactament igual, Schengen, tot igual. Com que les lleis europees ja estan en vigor a Catalunya, que estan, que continuen en vigor, i mentrestant negociem el que tinguem que negociar el temps que tinguem que tardar en negociar, això no és cap cosa. Però això és Institut Alemany de Política Exterior, això no és un periodista que s'ho inventa o no, això està en la web en alemany i en anglès i és tan fàcil com baixar-se. Jo crec que en aquest sentit, de nou tornem a la que deia a l'inici, a favor nostre no n'hi ha ningú, però en contra tampoc. El que els més espavilats i els que tenen la responsabilitat, que Alemanya lògicament té la responsabilitat, el que estan fent és preveient els escenaris. Tot això de la independència de Catalunya va en sèrio, sí. Si va en sèrio que no mos pille no ho sé. Per tant, què hem de fer? Doncs busquem un pla per si passa com ho arreglem. Com ho arreglem? De tal manera. No és innocent, per exemple, el que ha passat en Kosovo. Kosovo, 4 països europeus de la Unió Europea no el reconeixen. Són 4 grans potències, Espanya, Eslovàquia, Grècia i Xipre. Els països més importants de la Unió Europea no reconeixen a Kosovo. En canvi, la Unió Europea acaba de firmar un acord d'integració de Kosovo, que serà lent, perquè els acords d'integració europea, ja ho sabem per l'experiència de com van entrar com a estat espanyol, mínim són 10 anys. Però bueno, què vol dir això? Que Kosovo formarà part de la Unió Europea. I que per tant hi haurà 4 estats membres de la Unió Europea que no reconeixen a un estat que segurament a la taula tindrà un vot exactament igual que els altres. Ara penseu en termes Catalunya. Imaginem que Espanya és tan ruca que no reconeix Catalunya. Doncs no passa res. Seguirem a la Unió Europea igual. I ojo, el tractat pel qual Kosovo, el tractat d'estabilització i adhesió que es diu així de Kosovo a la Unió Europea, l'han signat els 28 estats, clar que sí, Espanya inclosa. Perquè això no ho expliquem, perquè aquí fan el rotllo que volen fer, però cada mes els 28 estats de la Unió paguen, trinco-tranco, la policia i la justícia de Kosovo. Els jutges i els policies de Kosovo, el sou, el reben de la Unió Europea, no el reben de l'estat kosovan. I trinco-tranco paguen els 28, és a dir, Espanya no reconeix a Kosovo, però trinco-tranco paga els policies de Kosovo. Això procuren dissimular-ho i que no se sàpiga, però això és així. Nosaltres hem de pensar sempre que Espanya, nosaltres el vegem com una cosa, perquè clar, som els que ho hem aguantat, però està en un context, i està en un context en el que les seves posicions són incomprensibles, perquè l'únic que fan és crear problemes. I a més amb la mala fama que tenen, encara més. Bé, em sembla que ja podríem demanar les petits i les certeses, no? Però potser que ho deixem aquí i cadascú vagi a sopar. Recordeu que aquí hi ha exemplars de 2 dels llibres de Vicent i que per tant segur que amb el que ens has explicat molt bona nit a tothom i gràcies.